En aquesta agradable i modesta sala de Gràcia s'ha estrenat l'última obra d'un dels nostres dramaturgs de més llarga i fructífera trajectòria. Josep Maria Benet i Jornet, enguany Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, és senzillament un mestre. Coneix tots els racons de l'escriptura teatral i de l'ànima humana i ens mena per camins sempre insospitats. Aquí el dirigeix un altre dels grans, Xavier Albertí, que també va portar a escena les dues obres anteriors, Soterrani i Dues dones que ballen, en la mateixa línia de teatre de cambra. El Pepito ens coneixem de sempre jo, que sóc una mica més jovenet que ell, però ens hem tractat més intensament darrerament, en els últims potser 5 anys. I a més he de dir-te, ara que no em sent, que tinc la sensació de que el comprenc i el conec com a ésser humà. I per tant, intento viatjar amb la seva escriptura en memòria de la persona que ha escrit allò. Què m'ha de dir? Com dir-ho, per mi, és un exemple claríssim d'un autor que no s'ha volgut acomodar a res i que segueix buscant. Busca des d'una enorme saviesa, d'una destil·lació d'estil. El català de Benet i Jornet en aquesta obra és d'una perfecció que dubto molt que algú hi pugui arribar. La seva escriptura és d'un altíssim voltatge, d'una altíssima qualitat com a escriptura, però al mateix temps busca, indaga. Però com ho he de fer? Com dir-ho? Com dir-ho és un trencaclosques d'intriga. No he vingut a discutir amb tu d'inanitats. No, em sents? Diríem que hi ha una atmosfera general de situacions encreuades, oposades, que no acabes d'entendre mai o no acabes del tot, o pot haver espectadors que sí, de situacions que diuen això va perquè, què és, sí, no, calla, això que ens passàvem que és així és d'aquesta altra manera. No sé si m'he de creure res del que em dius. T'ho hauràs de creure, no tindràs més remei. Un professor va a casa d'un alumne i ha de dir alguna cosa, però no troba les paraules. Jo tenia una història per explicar i llavors em vaig trobar amb això. Però no... És a dir, com que no es pot explicar, no et puc explicar la història que hi ha, doncs no et puc dir fins a quin punt la paraula té importància. Però en té molta. És un text que ens parla de que les paraules ens poden salvar, de que les paraules ens poden acompanyar en els moments crítics, en les grans crisis de la vida, i per tant ens està recordant que la funció de la cultura no és banal en la nostra contemporaneïtat, que gràcies a les paraules tenim eines de cauterització dels profunds dolors de la nostra societat. Gràcies a les paraules tenim eines de compensació que ens poden seguir fent viure, que ens poden ajudar a continuar. Ja ho saps. Impossible explicar-ne l'argument. L'espectador no sabrà fins a l'últim minut què és allò que costa tant de dir. La vida és complicada. Mai és com hem imaginat que serà. Tractava de no dir cap mentida, però que en canvi la gent rebessin inputs diferents que a partir d'aquí reelaboressin el que s'ha estat dient abans, etc., i que llavors que vegin, això va per aquí, i que llavors de sobte hi hagi noves paraules, etc., i que llavors de sobte s'adonin que es va per l'altra banda, i després per una altra, que hi hagi girs, fins al moment final. Estàs a punt de deixar caure la teva manta d'or. El públic entra des del principi en una emoció i tensió creixents i queda enganxat a la butaca pel suspens, que al final es desvelarà com una tragèdia.